Hola a tots i a totes, benvinguts a la quarta entrega d'aquest diari de campanya en què analitzem des de la comunicació política diferents aspectes de la campanya de les eleccions catalanes. Avui, aprofitant que és diumenge i que a tots ens agrada desconnectar un poquet, parlarem de 10 curiositats que amb tan sols 4 dies de campanya ja ens ha deixat la campanya electoral. La primera curiositat és el tema de les furgonetes de la campanya de Junts. Ells van pensar que seria una molt bona idea vinilar furgonetes i llevar-les al llarg del país, del territori, per fer la campanya, no? De fet, ahir arribaven ací a Breda, al poble on jo visc, per tant, estan anant al llarg del territori. Què passa? Que algú va anunciar que una matrícula de les furgonetes llogades coincidia amb la matrícula que es van usar per als atemptats de Barcelona. I des de Junts, ràpidament han decidit que aquesta furgoneta no la faran servir per a la campanya i l'han retornat a l'empresa de lloguers. I ja que parlem de Junts, podem dir que, per exemple, a Igualada han tingut problemes amb el tema de les banderoles, de les pancartes als carrers, perquè la Junta Electoral no els ha posat les coses fàcils i han decidit animar a la gent a penjar des dels seus balcons els cartells de campanya, no? Això ens recorda moltíssim a la campanya que van fer Íñigo Errejón i Manuela Carmena, Mas Madrid, van aconseguir que moltíssima gent s'implicara en la campanya penjant les seues banderoles als balcons, no? Doncs aquí han seguit el mateix patró, la mateixa estratègia. Veurem si funciona bé o què. En tercer lloc, m'agradaria destacar l'acte d'inici de la CUP. Van fer un mapping, una projecció sobre els edificis que està animada, no? I que sembla que ho estigués veient en 3D. Obertura d'acte molt original, molt engrescadora, que difonia també en cada projecció els punts claus, els eixos vertebradors de la seva campanya, com és la justícia social, el tema de la independència, la sostenibilitat, etc. no? Una molt bona aposta, molt visual i que és memorable, perquè al final acabem recordant-nos del mapping que va fer la CUP per a l'inici de la campanya. Per tant, molt bona estratègia i molt bon contingut. D'estratègies també podem parlar de Ciudadanos i del cartell de les abraçades que l'han hagut de retirar perquè internament no ha sigut ben rebut i perquè a més hi havia un problema amb el banc de dades. Però el que no han retirat és la campanya que també tenen, que esta no s'ha parlat tant però que és molt cridanera, que és la de Independízate, no? Agafen la imatge de campanya d'Esquerra Republicana de les anteriors generals i l'adapten per a la seva campanya, però es veu clarament, fa una referència clara a Esquerra Republicana. I no sé, també el tema dels drets d'autor, com funciona això, que si entre el banc de dades i el cartell de campanya d'Esquerra no sé ben bé com estarà la cosa, però ja han fet vinilar autobusos amb això i hi ha banderoles per les principals ciutats amb este cartell que fa servir la imatge gràfica d'un altre partit. Ara deixem un poc les rialles i ens posem més seriosos, no? Perquè és un tema, és seriós. I és que els presos independentistes han aconseguit el tercer grau i ja han eixit al carrer. I s'han implicat al 200% en campanya. Per una banda hem vist com Esquerra Republicana, tant Romeva com Junqueras ja han participat d'actes de campanya i per altra banda que en Junts han participat Rull, Turull, Forn, Sánchez, és a dir, tots els presos independentistes, Dolors Bassa i Carme Forcadell encara no, però segurament les veurem també en actes de campanya d'Esquerra, s'han implicat a la campanya. I això desmunta un poc la idea que teníem inicialment, no la desmunta, però fa canviar un poc les estratègies, perquè, clar, el simbolisme que tenen els presos és molt important, i si deien que la campanya se centraria principalment en temes socials, no? de reivindicació, de gestió, de canvi social, doncs el fet de que els presos independentistes entren en campanya també és una balança entre pragmatisme i simbolisme, i en la batalla entre el pragmatisme i el simbolisme en si mateix, també entre Junts i Esquerra entren a jugar dos personatges molt potents, com són Puigdemont, que està des de Brussel·les, i Junqueras, que ja participa d'actes de campanya. Per altra banda, també estem veient com polítics estatals venen a Catalunya i s'impliquen també en la campanya. A Pedro Sánchez ja l'hem vist i fins i tot farà 5 mítings durant aquesta campanya, vindrà ací a Catalunya a fer els mítings. Per tant, veurem l'aposta ferma del PSOE davant ella, amb tota la seva plena major, perquè també veiem ministres que estan venint a fer actes de campanya. Però no sols el PSOE, el PP també està apostant fort, hem vist a Pablo Casado i fins i tot hem vist a l'alcaldessa de Madrid venir a Barcelona a parlar sobre els catalans que viuen a Madrid, a llogar a Madrid i han generat polèmiques com no les seues declaracions, però sí que és cert que és una aposta interessant, jo crec, i ben encertada per al votant del PP,
per a que no se'n vagi cap a l'extrema dreta, per a retindre vots amb el fenomen Ayuso. La vuitena curiositat que vull destacar és que s'està fent un diari de campanya també, i no sols aquest. Laura Borràs està fent un diari de campanya al seu compte d'Instagram, penja un vídeo a l'Instagram TV que resumeix què ha passat durant el dia, que resumeixen tot un dia i es poden venir també a la gent que no podem veure el minutatge de què passa a cada minut, cada hora, dins de cada partit, doncs a fer un bon resum de què és el que ha passat. I si parlem també d'un contingut així més especial, doncs podem parlar que Pere Aragonès ha llançat uns vídeos, de moment un, però sembla que siga d'una cadena de vídeos, mostrant coses de la seva vida, no? Mostrant-se una faceta molt més personal, que encara queda per descobrir, i mostrant-se alhora molt més proper, no? De la imatge més institucional que tenim d'ell fins ara. I la 10ª curiositat que volia comentar-vos és l'ús de les mascaretes en campanya electoral. Estem veient com molts partits s'han fet la mascareta per a la campanya i altres no, però no passa res. Veient com el PSC s'ha fet la seva mascareta, el vota PSC, veient com el PDeCAT s'ha fet la seva mascareta, vota Chacón, veieu com uns vota marca i altres vota candidat, Veient com Esquerra Republicana ha fet diferents mascaretes que fins ara les hem vist únicament a Oriol Junqueras i a Raül Romeva. Junqueras la porta groga perquè parla d'amnistia i referèndum i Romeva la porta verda perquè parla de sostenibilitat, d'ecologisme. I també hem vist com els comuns porten una mascareta que no parla del partit, sinó sanitat pública. I love sanitat pública. També és una bona jugada perquè no sembla tan corporativista ni tan oportunista en certa mesura, tot i que totes són oportunistes perquè és campanya electoral, I apel·la a un dret fonamental que tenim tothom. I per últim, la mascareta de Ciudadanos és el cor amb les 3 banderes d'Europa, d'Espanya i de Catalunya. I fins així les 10 curiositats que tenim fins ara en la campanya electoral. Segur que n'hi ha molt més, però he volgut sintetitzar aquestes perquè ens reflecteixen un poc de cadascú alguna cosa que de moment destaca. I ja sabeu que aquest és un diari de campanya en el que si subscriviu estareu al dia. I a més, si ho compartiu, si feu like, si ho divulgueu per les xarxes socials, ajudeu a fer molt més gran aquest projecte. I res més, dir-vos que moltes gràcies per arribar fins ací, que ens veiem demà, que demà parlarem dels vídeos electorals i res més, fins demà. Adeu!